Le paraules màgiques. Anem a contar una història d'un món màgic. El conte té lloc a la meua classe. Sí, a la nostra classe, el nostre regne. Hi havia una vegada una mestra molt especial. Als amics amb amor ens parlava quan algú s'estava equivocant. Ella, amb la veu bonica, no parava de parlar. Ens deia: per favor, la veu hem de baixar. En una ocasió, quan al pati em vaig fer mal i no parava de plorar, la vareta va agafar i amb un cura-sana em va alleujar. Cura-sana. Si en classe algun conflicte cal resoldre, sempre té la paraula encertar. Un poquet de la màgia fa i de veres ens sentim reconfortats. Ens explica moltes vegades la importància al parlar. Tots tenim una caixeta on estar. Solament s'ha d'encertar i si t'esforces un poquet, la màgia comença a volar. Hola, com estàs? Per favor, em pots donar? I la més important de totes, moltes gràcies, de veritat. Va passar el temps i així com si res, en el nostre regne tots parlaven bé i pels amics ens preocupaven també. Com en tots els contes de màgia, amb unes paraules comptem, que de vegades, quan un poquet tristos estem, ens ajuden. 1, 2 i 3 i en un res estem bé. 1, 2 i 3. Nosaltres ja ho dominem i a tot el món convidem a parlar amb paraules boniques, màgiques, i ja veureu que contents estem. Fins